Hola, veus, un home d'uns 60 anys ha aparegut mort aquest diumenge surant a la séquia del costat de la fonda del Nastasi a l'avinguda Rovira Roure. Tot i que el cadàver no presentava signes evidents de violència, els Mossos d'Esquadra no descarten cap hipòtesi, com ara que l'home hagi caigut accidentalment a la séquia o bé que algú l'hagi llançat. El cadàver ha estat trobat pel jardiner de la fonda del Nastasi, que ha alertat als serveis d'emergència quan passaven 20 minuts de les 3 de la tarda. Els Mossos d'Esquadra han obert una investigació per tal d'esclarir les causes de la mort, però tot apunta a que no es tracta d'en Joan Altisent Baix, l'home de 48 anys desaparegut des del passat 22 de desembre a Almacelles. Per cert, avui unes 400 persones han iniciat una recerca per la zona que va desaparèixer en Joan per tal de trobar-lo, però no han trobat cap rastre. Aquestes i més informacions a les nostres xarxes socials. Gràcies per la vostra atenció.